Salta Martí. Ninot, que porta un pes a la base i que, desviat de la seva posició vertical, es torna a posar dret al poble. Y teniendo a Brossa y a Santos, ¿para qué la actriz Mónica López tendría que ir al gimnasio? Final. Havies d'haver fet un altre fi. Et mereixies, hipòcrita. Un mur a un altre clos. La teva dictadura. La teva puta vida d'assassí. Quin incendi de sang podrit botxí. Prou t'havia d'haver estovat la dura fosca dels pobles. Donat a tortura. Penjat d'un arbre al fons d'algun camí. Rata de la més mala delinqüència. T'esqueia una altra mort amb violència. La fi de tants des d'aquell juliol. Però l'has feta de tirà espanyol. Sol, hibernat, gargall de la ciència i amb un tuf de sang i merdes, excremència. Glòria del bunyol. Ha mort el dictador més vell d'Europa. Una abraçada, mort! I alcem la copa! 20 de novembre de 1975. Són les 10 en punt! La seva mare va portar la carta! Jo no l'he llegida! És que ella no s'adona de com està! Però això no està bé, potser no tens raó, tu! Crides molt, però després et poses a plorar! I el futur dels nois! Són les 10 en punt! Me he divertido, pero realmente me ha interesado mucho hacerlo y creo que es, la musicalidad de los textos es una cuestión grave. O sea, si no aciertas primero en la sonoridad del texto y el ritmo del texto, es muy difícil que luego la comprensión sea la más ideal. La sortida? Salida, sortida, èxit! Au, esganoixita! La sortida és per allà. Això em fa pensar en un número 9. Ja sé que hi ha espines que punxen els dits, però el color del vent no el sap ningú. I no hi ha res que ens predigui cap pena.